com que no farem mitja part, doncs farem mitja part. És a dir, anem a pas. Després d'anunciar-vos aquest sopar de gala, qui es vulgui apuntar, pues ara em toca a mi fer una interpretació que és aquesta Ave Maria de Schubert. Aquest és un tema clàssic que és interpretat en aquest cas en llatí. Ave Maria. Oh.
Moltes gràcies.